El pròxim 10 de juliol, Ripoll acollirà la primera edició de l'anomenada Copa FESC de futbol sala per a persones sordes. La intenció és que hi pugui haver partits masculins i femenins durant la jornada a l'Avellaneda. Per nosaltres sempre és una satisfacció que es puguin fer competicions, i més en aquests moments. A tots agrair-los doncs, que es pugui fer aquest acte, que l'any passat doncs, ja no es va poder fer. A més, s'havia treballat per fer un esdeveniment de futbol sala més potent amb caràcter internacional, però es va haver de cancel·lar. La voluntat del consistori és ajudar a tirar endavant propostes també esportives en aquesta represa progressiva de l'activitat. Sempre els hem animat molt a les entitats a dir, va, si teniu alguna cosa, fem-ho, us ajudem, col·laborem, mirem com ho podem fer, i aquest és el fet, no? Que almenys es podran fer unes semifinals i una final, que serà tota una jornada de tot un dia, de partits masculins i femenins. Des del Club Esportiu de Persones Sordes del Ripollès es vol animar el col·lectiu a sumar-se a l'entitat que participa de diferents modalitats esportives dins del calendari d'activitats de la Federació Esportiva de Sords de Catalunya, més enllà del futbol sala. Sabem que existeixen persones que estan aïllades i demanem a aquestes persones que comptin amb el nostre suport, que volem que participin, que tenim totes les modalitats d'esport, la que vulguin, totes les accessibilitats possibles per fer créixer aquest club, perquè fins ara érem dues persones, jo i el meu oncle, i a més el meu oncle que ja és bastant gran, per tant vol dir que em quedaria jo sol, no? Hem de seguir treballant en aquesta línia i seguir fent créixer això. Per a la Copa FESC, l'equip ripollès comptarà amb nous jugadors, comptant també algunes incorporacions de fora. Des de la Federació Esportiva de Sords de Catalunya es treballa per fomentar l'esport sempre en tots els territoris i en totes les disciplines. L'objectiu de la Copa FESC? No, l'objectiu és promoure l'esport aquí a Catalunya, sencera. No? A més, és crear la selecció catalana i que aquesta selecció catalana també pugui tenir aquí a Ripoll una bona presència, perquè aquí l'ambient és fantàstic. Aquí tenim molt bona col·laboració amb aquest ajuntament i un molt bon funcionament de treball, no? Segurament serà la cara al desembre, que seran els jocs autonòmics de les seleccions autonòmiques. Estem parlant de moltes modalitats, no? Potser 11 modalitats esportives diferents, i potser hi ha un o dos esports que els haurem de treballar aquí des de Ripoll, no? Per això aquesta Copa FES és com un preàmbul, no? Les inscripcions per a la Copa encara estan obertes. Ripoll, la Federació Catalana i el Club Ripollès esperen que s'hi puguin sumar més equips per fer de la jornada esportiva tot un èxit el pròxim 10 de juliol.